preocupa que els guardes d'abans ens trobin? No, tinc una alarma d'última generació. Codi, sisplau! No tenim temps per això, Huri. Deixa'ns entrar. D'acord, coi! Mai no vols passar-t'ho bé? Au! Benvinguda a la Casa Òliba. On puc evadir-me de l'estrès del món modern? I dels polis? I exparelles. Ha! Aquest lloc és preciós. Vius aquí tota sola? Doncs, de fet, la comparteixo. Qui s'atreveix a pertorbar-me a mi? El rei dels dimonis! Ai, que lindo! Ida és molt maco. Qui és un petitó? Ets tu? No sé qui és el teu petitó! Ida, qui és aquest monstre? Oh, és la Luz, la humana. Ella ens ajudarà amb el nostre petit assumpte. Oh, genial! Ei, quin és aquest assumpte? Tu deixa'm que t'ho expliqui. Fa temps, en Rei va ser el gran rei dels dimonis, fins que li van robar la corona de poder i es va convertir en... això. Que parlem de tu, reiet meu. La corona la custodia el malvat guardià Brad, confinada darrere d'un camp de força màgic que només un humà pot travessar. Un humà com tu. Si ens ajudes a recuperar-la, et tornarem al teu regne. I doncs, què me'n dius? A més, pots dir-li que no a aquesta corona? No l'animi, sisplau! Ai! De fet, som l'únic que tens per tornar. Per tant, no tinc alternativa, no? No, i no hem de perdre ni un segon. Aviat, senyor Neguet, ens veurem la por dels nostres enemics!